música e mestra de capoeira. Atualmente fico impartindo classes de capoeira ao pavilhão do povo ao município de Ouro e também faço classes extraescolares para algumas escolas. E bueno, vai nascer ao Brasil e allá vai conhecer a minha chicota, é Lídia Pintor, que é catalana. E bueno, por esta influência, eu vou aprender catalão, não? Vim diretamente para Catalunha, faz 2 anos e pouco, e por a influência da minha chicota, vai aprender catalão. E em Belha, eu falo normalmente catalão e português, e lá minha filha também fala catalão e português e alguns amigos. E saber catalão me ajuda profissionalmente, personalmente e socialmente, porque trabalho e quando fico trabalhando na capoeira, falo aos meus alunos no catalão. E me sinto muito bem e aos alunos me teve uma recepção positiva sobre a minha influência, a minha necessidade de falar catalão. E bueno, falar catalão me faz sentir mais integrado por diversos motivos. Primeiro que estamos na Catalunha e culturalmente está de fomentar o uso da língua catalana. E depois que é o desconhecimento de uma língua, sobretudo do país onde vive, se é o seu país de origem ou não, pode portar a exclusão social, profissional e educativa. E quando eu falo catalão, creio que é normal que a gente fale em catalão também. Pero a vegades, quando estou falando com algum em catalão, de seguida, esta pessoa cambia ao castelhano. E também passa que muita gente, indiretamente, fala em castelhano, e eu creio que é porque em Belém estrangeiro. E bem, não, se algum vai demorar alguma coisa mais, eu creio que já está lá o suficiente. Després del torn. Hola, bona tarda, em dic Coleta, soc ucraïnesa. Fa 2 anys que visc aquí a Catalunya i us vull explicar la meva experiència. El primer mig any em va costar moltíssim. El que passa que soc xerraire i no entenia gaire i no podia ni dir res, només hola. Amb els veïns de l'escala deia hola i a mi em sembla que pensaven que soc un bitxo raro, que no entenia gaire. I després d'això em costava molt per sortir al carrer perquè la gent que visquen a l'Arcles són molt simpàtica i campada, t'ho diuen coses, diuen hola, què tal, i jo tenia por d'això, com que no entenia. Tampoc podia entrar en una botiga si no fos súper, clar, perquè hauria de demanar les coses i també, com que no sabia ni el castellà ni el català, m'hauria d'espavilar. I després és que vaig arribar a l'abril i a l'octubre vaig començar les classes del català al centre de normalització lingüística. Tampoc entenia gaire les primeres classes, però bueno, a poc anava i provava i amb la gent d'aquí començava a parlar. Parlava malament, però la gent m'ha ajudat moltíssim. No ho sé, a mi molt poca gent que em parla castellà, però ara representa que parlo 2 llengües força bé, crec, no ho sé. I jo crec que el català, aprendre català per mi és important, com que vull viure aquí
vull integrar-me, vull fer coses, i com que ja soc aquí, jo crec que és important aprendre la llengua i d'intentar fer coses, participar en moltes activitats, perquè, quan joves, doncs veiem, perquè a mi m'agrada. Gràcies. Vinc representant Veu Pròpia. Us explicaré una mica de la meva història, de què va tot això. Jo porto ja 12 anys vivint aquí a Catalunya. A principi va ser, clar, al Brasil parlem el portuguès, que és molt semblant al català, així que clar, tampoc vaig tenir gaire dificultats. Vaig trobar un bon problema que vivia en un entorn en castellà, i normalment la gent parla castellà, se va complicar una mica la cosa, però ara això realment no és un problema, no? Clar, jo ara soc magatzana, jo visc aquí ja des de fa 12 anys i aquesta barrera ja la vaig passar. Doncs com va passar tot això? A principi, la vergonya, al principi no et sents integrat, la cultura, els problemes d'entendre, d'anar a comprar, tot és una complicació. Llavors tampoc pots separar els dos idiomes, que és castellà i que és català, però tot això era molt difícil. Clar, de parlar el portuguès podia entendre una cosa, però realment no podia separar que era castellà i que era català. A principi, els 2 primers anys, terribles. Llavors, què va passar? Vaig començar a estudiar català, però el meu propi bé, però per sentir-me integrada. Vaig començar a aprendre, pot ser perquè tinc facilitat, pot ser perquè volia, va ser ràpid. Llavors, què va passar? Amb el temps, quan ja comences a integrar-te més, sents part d'això, penses en el teu futur professional, no? Necessito el català, necessito un nivell C per poder seguir al davant, per seguir, perquè ja tinc una capa. I visc a Manresa, jo soc una més. Ja allà que començava a sentir que era una altra cosa, que era una altra vida, jo ja em sentia catalana. I llavors què va passar? Em vaig trobar en un moment que vaig dir aquesta és la meva llengua, aquesta és la meva gent, aquesta és la meva terra. I a partir d'ara el que he de fer és respectar això. Aquí hi ha una cultura que la vull aprendre, una cultura que vull fer part d'aquesta història, vull ser una més. Doncs llavors comences a participar de reunions, de grups, de conversació, realment t'importa això, llavors no és ja treballar com si vam els diners viure, no. Llavors no t'importa, de veritat això és teu, ja és la teva cultura. Doncs va ser per això que vaig començar a anar a les reunions de Veu Pròpia. Què és Veu Pròpia? Doncs Veu Pròpia és un grup, una organització, no té res a veure amb política. El sentit de Veu Pròpia és cultivar la cultura, és ensenyar el que és el català, ensenyar el que és Manresa, ensenyar la cultura catalana. Això tot és molt important dir que Veu Pròpia no parla en nom d'altres organitzacions, Veu Pròpia no té res a veure amb política. Veu Pròpia és el que el nom diu, Veu Pròpia. Volem parlar nosaltres mateixos per nosaltres mateixos. És a dir, per nosaltres el que realment importa de tot això és la cultura. És que la gent cada vegada més se senti integrada. En Veu Pròpia em sembla que tots, gairebé tots, podríem dir un 90% dels membres de Veu Pròpia són gent que vol venir de fora, però són gent que no té aquest sentiment de pèrdua, de dir vaig haver de deixar el meu idioma per aprendre el català. No és això. Nosaltres el que tenim al cap és estem aprenent una cosa més, tenim una porta més oberta, estem integrats, aquesta és la nostra cultura, perquè vivim aquí i som un català més. Doncs això, per nosaltres, això és molt important.